anat la nit electoral? Com estàs? Com esteu? Quines són les vostres sensacions actualment? Doncs, bueno, estem contents. Hem entrat a l'Ajuntament. Sí que és veritat que ens esperàvem més. Ens han fiscalitzat una mica el vot de Junts per aquesta confusió que hi ha hagut. Sortíem tard. Però, bueno, contenta. Entrem a l'Ajuntament, que és el més important. No, i heu fet un, que al final és un gran resultat per un partit que ha començat per res. Exacte. Com de res, en un mes i mig, i entrem amb un regidor. Vull dir, podem estar molt contents, molt orgullosos del que hem fet, i ara treballar, a partir de demà, treballar i treballar i treballar. Com afrontes la teva entrada a l'Ajuntament? Home, és un repte. És un repte, però, bueno, és el que diem. El nostre objectiu ara és 2027. Podem entrar a l'Ajuntament, donar guerra i començar a treballar pel projecte nou. I a partir de demà? Doncs demà, per començar, a les 8 del matí al despatx, a la meva feina, i ja està. I és això, esperar que es constitueixi i començar a treballar seriosament.